I benvinguts a aquesta webinar nova que fa la Fundació. Primer de tot, em presento, soc la Simona Fontanet, pels que no me coneixeu, i treballadora social, diplomada. Hi he dedicat, formadora de la Fundació Pere Tarrés. He dedicat molts anys al treball familiar, en atenció domiciliària. També, i ara actualment, estic impartint, estic com educadora social en un centre d'intervenció socioeducativa i compagino això amb la docència, d'acord? Amb aquest títol, el que he volgut, amb aquest títol d'aquesta webinar, que tracta de fer un quadern per l'estrès, l'estrès és un concepte molt ampli que té a veure amb les emocions, els sentiments i els comportaments. D'alguna manera, quan vaig pensar en fer aquesta webinar, vaig pensar en la situació actual, no? Aquesta adaptació al canvi que ens ha provocat un estrès afegit o d'alguna manera un canvi important en les nostres vides, no? I que tindrem que estar atents d'aquesta manera. També he pensat en totes aquelles persones que tinguin dificultats en gestionar les seves emocions, no? Que tinguin dificultats i que l'estrès suposi no suposi un benefici, sinó un benefici per optar a altres reptes, sinó un mal, no? Un atac, no? Un atac a la seva persona, a les seves emocions. I amb un quadern, no, penso que és una mica entrenar-nos, no, entrenar per poder treballar les emocions i els sentiments i els comportaments d'una manera. Dic que és un quadern obert perquè és un quadern que no veureu que us posaré un llibre d'exercicis, perquè penso que l'estrès, els sentiments, les emocions, els sentiments i els comportaments els tenim que treballar nosaltres, són molt personals i que cada persona ha de fer la seva eina en funció de les seves necessitats. Per altra banda, també penso que és una eina molt útil per treballar les emocions, sentiments i comportaments. Quan hem estat confinats a casa, ens hem preocupat de portar-nos al gimnàs a casa, al restaurant i altres, no? Les qüestions que no podien gaudir fora de casa i un quadern també pot servir, no? Com per entrenar, no? En aquest confinament que tenim temps, no? I una mica visualitzar, no? Què m'està passant i quins canvis puc fer. En aquest sentit també vull fer referència a les webinars que s'han fet aquí a la Fundació, perquè penso que han estat, totes han estat molt interessants. Hi ha alguna d'elles que tenen relació, no, amb aquest poder, perquè aquest poder el tenim que fer nosaltres, no, hem de buscar eines, no, per poder escriure, no, i poder treballar totes aquestes qüestions. També també vaig pensar que permet una eina, ara que una eina, no, que em permet treballar de forma individual per mi mateixa o també per treballar per alguna persona que estigui al meu costat, no? Que pot ser una mare, un pare, un amic o alguna persona, no? Que vulnerable potser o no, però que li pugui ajudar, no? També per gestionar aquest estrès. I evidentment també es pot aplicar de manera grupal, a persones, nens, infants, a persones amb diversitat funcional. Ara que els nens comencen l'escola, es pot crear una eina, no, escrita, no, per una mica gestionar totes aquestes necessitats que tenen que fan referència a les emocions, als sentiments, als comportaments. Per donar-li un sentit a aquest quadern, la qüestió és, m'he marcat uns objectius, no, i seria animar-vos, no, per un entrenament diari, no? Un entrenament d'això de l'estrès, no? Però en aquest cas no fer-ho, plasmar-ho en un full de paper. També aquesta eina no es pot permetre, no, a part d'entrenar, pues identificar una mica, no? Primer identificar, no, què factors són els que me provoquen estrès, no? I que m'ho fan passar malament. I per altra banda, no, identificar una mica les conseqüències negatives que jo veig que després
ens repercutirà al nostre cos, no? A la nostra salut mental i també física. I com finalment també, per acabar, pues, serà facilitar, o sea, donar una mica, no? Intentar, no? Poder arribar a la búsqueda de satisfactors, no? Serien les recompenses, no? Per buscar una solució, una recompensa, no? Perquè, bueno, per cobrir aquesta necessitat que tinc de superar aquest tipus d'estrès. Llavors, el primer que us proposo... Ai, perdoneu. El primer que us proposo seria fer aquest exercici. Aquest, ara, bueno, ara no podeu parlar amb el micro, però sí que podeu, si voleu, podeu posar al chat, podeu posar alguna, bueno, a aquest exercici, no? Seria escriure coses que s'estressen i penseu en altres coses que es generin satisfacció, no? No perquè tenim moltes, una, no? Entre tots segurament, no? Que una mica veurem, no? Que al comparar aquestes dues llistes, veurem si que ens... veurem si el que s'estressa, no? És precisament el que s'impedeix aconseguir els objectius de l'altra llista, no? I això és una qüestió important de reflexionar, que és la que m'he basat una mica. I, bueno, seria això, no? No sé si jo no veig el chat. Suposo que ja heu escrit una miqueta, no sé si heu escrit alguna cosa. La Sandra ens comenta que té estrès per estar a l'atur. Que té què? Perdona. Estrès per estar a l'atur. Sí. Per estar a l'atur. Correcte. I ha escrit una cosa que l'estressa i ha de pensar en una cosa que li satisfagi. Que li faci, que li agradi. Una cosa que li agradi. No? S'hauria de fer les dues coses, no? Comenta que llavors el benefici seria poder gaudir dels seus fills. Perfecte. Això és el que... com aquest exemple que ens ha... Com et deies? Com es diu? La noia que... Sandra. La Sandra. Com diu la Sandra, aquest exemple segurament, si els altres participants feu algun, també sortirà una satisfacció que podria ser gaudir dels seus fills i l'estrès seria... que està a l'atur, no? Llavors, el que vull veure, vull que veieu, és una mica això, no? Aquest patiment, no, és el que m'impedeix aconseguir els meus objectius, no? En el cas de la Sandra estaríem aquí, no? Que m'impedeix a gaudir dels seus fills, no? Podria ser, no, que aquest patiment m'impedeix de dormir les hores que necessito, no? Que és un desig també que tinc, és una recompensa, és el que m'agradaria a mi, no? Dormir totes les hores per estar... Ai, perdoneu, que toco la pantalla i me'n vaig. Perdoneu, ara. O tenir bon humor, Veieu aquesta foto de la cara somrient, no? Un patiment el que... una mica és el que volia demostrar amb aquest exercici. Tenim un altre exemple, si vols, l'Asun, sí. Espera't que miro el xat. L'Asun comenta que li estressa teletreballar a casa amb la seva filla, ja que és petita, sí. I no pot jugar amb ella. I li dona la sensació que l'estona que treballa ella perd el temps. Llavors, comenta per l'altre cantó que li agradaria estar gaudint amb ella de la seva companyia. Pues seria el mateix exemple, no? Un sí. Patiment, no? Li està generant també, en aquest cas, també és una qüestió familiar, una qüestió amb la família, no? Aquest àmbit, no? Familiar, no? Que és un valor molt, molt principal, no? En les persones, i li està impedint de fer això que vol aconseguir, no? Llavors, la qüestió seria treballar les emocions per aquest patiment, no? Treballo aquest patiment per aconseguir a això que desitjo, no? Serien els premis, no? D'alguna manera, de veure com un premi. Aquí tenim més exemples. Per exemple, pues, no puc anar al gimnàs perquè no tinc temps, no? Pues, clar, potser sí que vull anar al gimnàs, però sempre tinc alguna cosa més que fer, o, bueno, seria una mica això, no?
Un exemple una mica diferent, el Domingo, que comenta que no li agrada que el tallin quan ell parla. I per contra diu que li dona el plaer que podria treure és aprendre a definir amb menys temps el que vol transmetre als altres. Clar, llavors aquí veiem que està afectant a les relacions socials, no? Les relacions, posto aquí, a les relacions socials, no? Aquest patiment, no? Està afectant-me a les relacions socials. És a dir, cada un patiment, no? Correspon a una satisfacció. Com hem dit abans, no? El que ens estressa, no? Precisament és el que impedeix, no? Aconseguir allò que jo vull, no? Que en aquest cas seria que aquest amic, no? A veure què puc fer perquè aquest amic no em talli, no? En realitat no podré canviar que aquest amic no em talli, no? D'una manera hauré de treballar d'una altra manera, no? D'aquí també el quadern. Sí, algun exemple més? Bueno, la majoria dels exemples van en la línia de la gent que l'estrès o patiment que tenen és tota, o bé el compaginament de la feina amb la conciliació familiar o estrès perquè s'aixequen amb moltes coses que tenen per davant durant el dia i que tenen estrès perquè no sempre tenen la capacitat de resoldre-les totes degut a la situació que hi ha a casa ara. De forma mental és molt més complicat, per això dic que dependrà de la persona, no? Com gestionen cada una aquestes situacions d'estrès, però el que hem de pensar sempre és que hem de treballar-ho per aconseguir un èxit, no? Una recompensa, un premi, no? I el premi seria, no? Això que estem buscant, no? Que és estar bé, no? I un bon benestar en totes les àrees de la vida, no? En totes aquestes àrees de la vida, de l'alimentació, de les emocions, dels amics, de la família, de poder gaudir de llegir llibres, de poder expressar les meves habilitats fent expressió plàstica, infinitat de coses. La Lola també ens comenta que la pèrdua dels familiars pel Covid en una península i llavors no poden acudir a veure la família i per contra el que li produeix satisfacció és poder-se connectar amb la videotrucada per veure els familiars. I també comenten que el que ens falta molts cops és eines per gestionar l'estrès que tenim aquests dies. Correcte, no? De fet, una mica el fons d'aquest quadern, no? És trobar les eines, no? Però sí que hem de fer un esforç, no? Perquè a vegades intentem treballar les emocions des de la ment, no? Però és molt més difícil, no? Perquè si ho tinc al cap però no puc expressar, no puc treure fora i veure aviam com ho puc fer, no? I què és realment el que m'està passant, no? Sembla que quan escrivim, no? Treiem del cap i ens deixa visualitzar-ho millor. Llavors, després us poso uns exercicis dins d'un quadern obert que he fet, que no té per què ser això que utilitzeu vosaltres, però sí que és una proposta i una mica per treballar aquestes qüestions. Continuo, que doni temps a fer-ho tot, bueno, que ens allarguem molt amb aquesta transparència. Ara entraríem en el quadern. Primer de tot seria les persones que esteu disposades a fer aquest quadern per vosaltres, no? Aquest quadern pot ser, ha de ser creatiu i ha de ser flexible. Llavors, és molt personal. Com el podem fer? Pues a cada un com li agradi. Hi haurà persones que li agradarà decorar o posar fotografies o simplement un full de paper o una tablet o un dispositiu mòbil o qualsevol altra eina. Es pot servir per poder escriure, per poder plasmar, poder fer, seria... I després la creativitat, la flexibilitat, no? Que sigui obert. Jo us proposo una manera d'entrar, però podeu fer-ho de qualsevol altra manera. Una mica de creativitat i també a partir de tot el que estem aprenent sobre les emocions en els webinars i articles i llibres, una mica poder extreure allò que m'agrada, no? Per treballar les emocions i poder posar-ho a aquesta eina, al quadre aquest.
Per començar, el que primer hauríem de fer és escollir els elements bàsics del quadern. Jo he posat uns bàsics, ja he posat bàsics perquè per mi són bàsics, que haurien d'estar, però vosaltres podeu posar més coses o anar afegint. No és el mateix un quadern per mi que un quadern per un nen de 8 anys. No? Aquest nen de 8 anys potser li fem un quadern que no només porta dos els exercicis que jo us mostro, sinó que també li permet no, pues, fer pintar mandales, fer fitxes de jocs o de passatemps o coses que dins del quadern li ajudi també a desestressar-se, no? Perquè la solució de l'estrès no és el quadern, la solució de l'estrès és buscar coses, no, que m'ajudin a relaxar-me, sí? El quadern és més una eina per treballar i entrenar aquesta qüestió. Llavors, els elements, jo he escollit una situació, evidentment, posar la data i hora, ara parlaré de cada un d'ells, les reaccions emocionals que ens poden comportar aquests moments d'estrès, les físiques i el procediment per obtenir el resultat, la recerca de la recompensa, que seria tot allò que volem aconseguir. No sé si entès bé això que volia dir abans, quan jo deia de buscar la recompensa, és una mica quan jo estic treballant una emoció i estic treballant una situació d'estrès que em supera, jo el que he de pensar que el tindré, no? Normalment parlem de premis, no? Però una cosa material dura 2 dies o 3, després la il·lusió se me'n va, no? Jo vull buscar alguna cosa que em motivi per poder trobar aquella satisfacció, no? Que seria, per exemple, anar a les classes de ioga o gaudir de la família o llegir un llibre tranquil·la sin tenir el cap ocupant en altres coses, no? És una mica això. Llavors, ara parlarem de cada una d'aquests ítems, d'aquests elements bàsics que estic comentant. El primer ítem seria buscar la situació. Per buscar la situació, segurament que tenim moltes situacions d'estrès i aquí sí que hem d'escollir. Com hem dit que era una eina per entrenar, el que hem d'intentar és entrenar, no solucionar tot el que ens passa. Llavors, escollirem una situació per poder entrenar i veure com se m'adona això d'escriure i veure què passa al final. No? Tot això costa un esforç, l'he dit abans, perquè, bueno, hem de posar de nosaltres, No, ja no només és pensar, que és molt més ho fem de manera automàtica, sinó que és plasmar-ho al un altre cop. Perdoneu si repeteixo molt, però bueno, continuo. Què ens sol passar en la nostra vida, al dia a dia? Que no acceptem situacions, que estem descontents, que no estem capaços de fer front. Llavors hem de recordar sempre que l'objectiu és que baixi l'estrès. Llavors, primer de tot, escollim una situació concreta. Com ho podem fer? Perquè jo tinc tantes que n'escolleixo. Llavors, jo us proposo, en aquest cas us proposo aquest exercici, que una mica l'he adaptat a... Així a simple vista és un ecomapa social, un ecomapa que podríem veure, no? És molt visual, i on estic jo hi estan les diferents coses que em poden passar, no? En aquest tema posar coses concretes i altres no, com preparar una tasca demà, que podria ser una reunió, podria ser una exposició, podria ser una webinar o podria ser qualsevol altra qüestió que em crea estrès, evidentment, perquè l'estrès viu amb nosaltres, no? I a vegades el superem. Llavors, aquí m'he marcat dos línies, aquestes línies, cada una ha de voler dir alguna cosa, no? Ha de tenir un significat. En aquest cas, jo us he proposat aquestes línies, però podeu agafar qualsevol altres. Estaria molt bé també que els infants, si són nens d'entre 8 i 9 anys, que poguessin fer ells mateixos les seves línies de relació. És a dir, no, per tu, no? una situació que estigui controlada, que t'agradi, no? Quina línia li podries posar? Pues una línia o dues línies o el que sigui, no? Seria una mica això. Us explico una mica aquestes, així ràpidament,
i seria una bona eina per veure una mica, identificar quina situació d'estrès vull escollir, no? Seria preparar una tasca demà. Pues aquí he posat dues línies, no? Voldria dir que jo he passat per una situació d'estrès i l'he superat perfectament, no? Llavors estic satisfeta i evidentment que la plasmo amb aquest mapa, amb aquest mapa. Per què la plasmo? Perquè també vull veure, no, que jo sóc capaç de superar moltes coses, no? I és una mica veure això. Aquí preparar una tasca demà no em crea cap estrès, llavors ja la tinc superada i ja la tinc preparada i tot i a punt per fer. Per l'altra banda, tenim un gestionar un tema econòmic, no? Amb aquest temps de confinament, no? Amb aquesta situació, no? Pues ens hem plantejat molts temes econòmics, no, difícils de resoldre. En aquest cas he posat una línia recta, que seria, no? És una qüestió que podria ser, per exemple, no? Que tenia que tractar amb l'escola, no? un tema econòmic, i m'ha costat perquè he tingut que gestionar, he tingut que parlar, he tingut que, bueno, planificar una mica, no? Com ho faré, no? Llavors, aquesta m'ha costat més, però també l'he solventat, no? I la tinc aquí present, de que era difícil, però l'he superat. Per altra banda, aquí anar a les classes de ioga, el que dèiem, no? Jo havia anat a les classes de ioga, però hi ha una relació, no? Una mica d'amor-odi, no? D'alguna manera. Jo vull anar a les classes de ioga, però em dóna mandra, podria ser que donés mandra, o potser no tinc temps per poder anar, no? No sé si abans, perdoneu que us pari ara, perquè ara m'ha fet pensar, potser m'he passat una transparència. On deia, no? Una mica que... A veure, se m'ha anat al cap. Bueno, en tot cas, continuo després i continuo amb això. És que ara m'ha vingut al cap perquè penso que se m'ha passat una transparència, però no té importància. Anar a les classes de ioga, això que deia, no? Llavors, això seria una relació més de... un tira i afloja, no? O sigui, jo vull anar, però hi ha alguna cosa que m'interessa anar, no? O que no tinc ganes, o no fa mandra, o el que sigui, no? Llavors, aquí m'he marcat una línia més, això, a modo de dir, no? Una línia de conflicte seria... i una línia recta, que seria, pues, l'amor, no? L'amor i l'odi o la resistència, no? Seria la línia de conflicte. A l'altra banda, aquí veiem conflicte interpersonal, un conflicte que pugui tenir amb qualsevol persona que em crea estrès, no? Aquí he posat una línia més de bloqueig, no? De bloqueig, m'he bloquejat, no? Aquí sí que no sé com fer-ho, no? És una sensació força difícil, aquesta. Llavors, aquí m'he marcat aquesta línia com una cosa que m'he de treballar més, no? No és tan fàcil. Potser la d'anar a les classes de ioga, potser organitzant-me i planificant-me, no? Amb el quadre perfectament ho puc fer, podria ser. I, per altra banda, anar al metge, que he posat una... Són exemples tots, He posat una línia de distanciament, una mica perquè que estem en un moment, avui en dia, podria ser aquesta situació, no? De que no vull anar, tinc un mal, no? Tinc una qüestió que he d'anar al metge, però no vull anar, perquè què dirà el metge, que estic abusant, perquè hi ha altres persones que estan atenent, bueno, definitiva, no? Em crea també una mica d'estrès. I aquí poso una línia més de separació, no? De què m'està passant, no? Que abans anava, passava qualsevol cosa, anava al metge i ara no estic anant. I després, un altre exemple, no seria una trucada difícil. Jo vull fer una trucada difícil i aquí tinc una relació conflicte, i aquí una relació conflicte, no? D'alguna manera me plantejo un conflicte perquè no sóc capaç de fer aquesta trucada difícil, no? Podria ser qualsevol trucada difícil que ens que podem tenir en les nostres vides. També aquí afegim que podrien també fer fletxes, no? Aquestes línies podrien acompanyar de fletxes, no? A vegades l'estrès, no? És, per exemple, no vull anar a les classes de ioga, no soc jo la que no vull anar a les classes de ioga, llavors la fletxa aniria cap al gimnàs, no? O al metge, no? No vaig al metge, però per què no vaig al metge? Perquè estic sentint la televisió, no? Que ja molt està tot col·lapsat, llavors la fletxa podria anar una mica, no? El metge, no? Va cap a mi, no? És com, no té tant que veure amb mi, sinó també té que veure
amb la situació que estem passant. Una mica, no sé si s'ha entès, continuï i després en parlem. També feia en aquest quadern, un altre dels elements serà el temps. No? Per mi és important tenir, fer una observació, una, ja que ens hem esforçat per fer un quadern, el que hem de fer és observar. Si posem hora, l'hora, la data d'aquest moment que jo tinc la situació d'estrès, després amb el temps ho podré valorar. Amb una observació podré valorar, no?, quines etapes o quan va durar, o el període, eh? Fins i tot el període, no? El període que va durar aquesta qüestió, aquesta emoció, aquesta situació d'estrès a treballar. Sí? Llavors, l'hora, el dia i el període també crec que serien importants d'afegir-los com elements bàsics. Després, un altre apartat, com deia l'objectiu primerament, no, era una mica, hauríem d'escriure, no? Quan jo tinc aquesta sensació d'estrès, poso la data, poso el dia, ja he escollit la situació concreta, i quines reaccions emocionals repercuteixen en el meu cos. En aquest cas, no, he posat unes quantes, però segurament que si voleu posar al chat, voleu posar alguna reacció que heu tingut vosaltres, després ho podem compartir, sí, a part de totes aquestes. Ho deixo una mica perquè ho veieu, totes les que hi ha aquí. Si voleu, les llegeixo. Em sento pressionat, em sento tens i no aconsegueixo relaxar-me, em sento malament, preocupat, estic irritable i no paro de queixar-me, sensació de conflicte, frustració, agressivitat en la comunicació, estic intranquil·la, incapacitat de concentrar-me o acabar les tasques, ploro amb molta facilitat, estic molt melancòlic, escrupulós o soc desconfiat, no aconsegueixo prendre decisions, tinc sensació de fer ridícul o fracassar, no aconsegueixo tenir plaer o gaudir. I altres que segurament heu posat vosaltres a la pantalla. També tenim reaccions físiques. Aquestes les passaré una mica més ràpides, perquè no vull tampoc que ho aixequem tot a l'estrès, no? D'alguna manera, les emocionals igual, eh? Sempre, això és un quadern d'entrenament, però, evidentment, no hem de deixar totes aquelles coses que fem per pal·liar l'estrès al dia a dia, eh? Acudir als professionals que normalment acudim o plantejar-nos acudir a un professional perquè ens ajudi en totes aquestes, en tota aquesta gestió. Llavors, això ho passo ràpidament, no? Les físiques, no? Tots sabem que l'estrès ens pot provocar conseqüències molt greus, llavors sí que recomano que aneu a un professional, que visiteu i consulteu els professionals que us puguin ajudar. Finalment, ja anem a la recerca final, a la recerca de la recompensa. Llavors, jo us proposo un exercici que jo vaig començar a fer quan estava treballadora familiar. Em va anar molt bé i va ser la manera una mica d'entrenar les meves emocions i poder arribar a gestionar una mica millor, ara sense necessitat de treballar-ho tant. Bueno, de treballar igual, no, però de manera més mental. No? Aquest és el que suposo que vaig fer jo llavors, però podria ser qualsevol altre, no? Com, també com un element bàsic, no? Bàsic per poder veure, aquest que dic. No? Escriure la situació al detall, no? Aquella situació que he escollit abans, doncs l'escriure, l'explica al detall. No? No em deixo els detalls, són importants els detalls. No? I aquella situació concreta, és a dir, no és que tinc por, no, por és una emoció, no? O sigui, això és l'emoció que et provoca la situació, no? He d'escriure exactament què és el que m'està provocant aquesta por. També està bé, no?, quan parlem de por, no?, que una mica mirem què és el que ens dona por, no? Perquè el por és molt gran, és molt gran, no? Llavors, una mica, també en el nostre quadern hem de ser detallistes, no?, en aquest sentit, i detallar tot el que escriu.
després apuntaré a solucions possibles a la situació descrita, no totes les que em passin pel camp, només les bones o fàcils. Aquí em refereixo, no les bones o fàcils, a una fàcil seria una solució difícil seria, per exemple, no? Si tinc una entrevista de treball, tinc moltes opcions, no? i poso no anar a aquesta entrevista de treball. I, evidentment, això provocarà molts pros i molts contres. No? Pros i contres. Els contres segurament que seran bastants, no? Perquè aquesta entrevista, com deia la companya abans, necessito aquest treball, he de treballar, no? Però clar, em genera tant estrès aquesta situació que potser he d'optar per aquesta solució difícil, no? Que és no vaig al treball, no? Perquè finalment l'objectiu és que el meu estrès baixi, perquè no repercuteixi en el meu cos, ni emocionalment, ni que repercuteixi, no? En aquests estats que no m'agrada estar, no? Sospesa els pros i contres. Tenint tant en compte els pros, no? Que serà segurament que al final escollirem una pels pros, però també els contres, no? Perquè els contres són les oportunitats que tindrem després per créixer en les emocions, no? Si jo valoro, amb l'exemple d'abans, si jo valoro no anar a la feina, no anar a l'entrevista de treball, evidentment té molts de contres, no? Vale, deixo aquesta, no? No vaig, he perdut moltes coses, no? Però això m'ajudarà, no? A generar força per superar aquesta qüestió. No sé si m'acabo d'explicar bé, si m'explico bé. Sí, són els contres, proporcionar, no, moltes alegries, es pot fer créixer, no? Endavant. I ja després escollim una d'elles, pensem en l'objectiu, que l'objectiu és reduir l'estrès, no? I decidir els passos que seguirem. També estaria bé apuntar els passos pas per pas, els passos que seguirem. Sí? Si no surt bé, posem en marxa. Si no surt bé, la clau és acceptar o admitir, no? Que això, i que sigui una oportunitat també, com he dit abans, per poder créixer. Sí? Encara quedaran, penseu que encara quedaran quatre més opcions per poder experimentar. A superar els retrocessos. En el cas de que no trobar la solució, no? He de pensar, evidentment, no? Que això m'ha servit. Els progressos són molt lents i no veiem els beneficis fins que passa molt de temps, no? O no els notem, a vegades ni els notem, no? Quan estem creixent com persones i no notem, no? Però ja us dic que sí que es noten, els canvis. Aquí superar el procés, intentar abordar la situació d'una altra forma, busquem més idees, intentar afrontar la dificultat mitjançant passos o etapes més petites, d'exercici a llarg termini, seguir constant amb el quadern, no? Continuar amb el quadern i pensar que és un esforç que donarà fruit, encara que no un temps, com he dit abans. I tenir interès per la recerca de tècniques per treballar les emocions. Continua tenint interès, no? I aquí us proposaré un altre exercici que em va semblar molt interessant, un article que vaig llegir que parlava una mica del victimisme, i aquí l'Enrique García Huerte ens diu, escriu tot el que passa durant el dia, les experiències bones i les dolentes, i posa atenció només en les bones, i així un dia i un altre, fent un anàlisi el més objectiu possible del que passa en les nostres vides i de què tenim i què ens falta. No? És un exercici d'observació, no? I és una miqueta, no?, per treure els automatismes, no?, del cap, no?, i plasmar-los visualment perquè es puguem veure, no? Després agafem les coses, no?, que t'agraden, lentes, i veure què pots modificar i què no, no? Un exemple que posa ell, no?, és si tens un cap que et fa patir, has de veure si el cap és tòxic o el teu, perdona que deia l'error, o és que tu no compleixes amb la,
amb la tasca que t'han encomanat, no? Llavors, això podria ser modificable, no? Si jo no compleixo, ho puc modificar perquè jo puc fer canvis en aquest sentit, però el que no puc canviar és aquest jefe que tinc, aquest cap que tinc, no? Que d'alguna manera m'obliga a prendre decisions, no? I com aquest exercici ho trobarien moltíssims, no? Amb llibres, amb infinitat de llocs, bueno, podríem buscar fer una recerca, no? Amb webinars, amb classes que ens puguin donar, no? Per una mica afegir al nostre quadern. I ja vaig acabant, ja acabo. Aquí tindríem el resultat, no? Aquí veuríem que una mica, no? El fet de treballar les emocions amb un boli i un paper no faria una mica, no? Que puguem aconseguir totes aquestes recompenses, no? I que la confecció d'aquest quadern, pues, dona resultats, no? Tenir una visió detallada del meu estat d'ànim, no? M'ajudarà amb això, estarà més present, millorar la resistència a l'estrès també, no? Em fa fort amb la qüestió de la resiliència, no? I ser forta, per treballar allò per poder gestionar bé les meves emocions, sentiments i comportaments i canviar la meva forma de pensar també i una base pedagògica per poder aplicar als altres, no? En el cas que siguem professionals que tinguem que treballar amb persones. I ja estem. Bueno, no sé si ho he pogut explicar bé, si ho he explicat bé, una mica de nervis, també us dic, però bueno, és una situació d'estrès superada, d'alguna manera. Llavors, no sento res, no sé si fareu ara preguntes, espereu pel micro, jo només veig el PowerPoint, és que tinc que tancar-ho. Sí, mira, ara donaré pas perquè n'hi ha una... La Ivet Grau que vol parlar. A veure, permetir. Ivet, t'he donat permís perquè puguis encendre el micro, però ara has d'encendre tu el micròfon. Aquí a la part de baix, de sota, teniu un micròfon amb una ratlla. Si cliqueu, vale, ja veig que ja té pas. Gràcies. No, bon dia a tothom. No, perquè havia arribat tard que sortia d'una altra sessió. Però res més, que m'agradava el que he pogut arribar a fer, però ha estat poc. Res més, moltes gràcies, Exacte. Gràcies a tu, Ivet. No sé si hi ha alguna persona més que vulgui que li doni pas al micròfon o poseu les preguntes que poguéssiu tenir o interessos pel xat. Sí, en altres moments fer alguna altra cosa. Si es pot, doncs tot això de com enfocar, pues, l'angoixa, també una mica amb salut mental, amb les malalties mentals, bueno, també que està una mica relacionat amb el Covid-19, vull dir, l'ansietat que passa la gent a casa seva, bueno, no sé, diversos punts que també es podrien proposar, no sé com ho feu això. Sí, aquests punts, Ivet, ja hi ha hagut conferències a l'agenda de la Fundació Pere Tarrés, a la pàgina web, teniu tots els webinars i podeu matricular-vos a totes lliurement i gratuïtament. Ah, sí? És una eina molt concreta per defensar el títol, el deia, no? Una mica el quadern de l'estrès, no? Una mica és aplicar, no? Tota aquesta gestió d'emocions, no? Aplicar-les en un quadern, no? I animar la gent que ho pugui fer, no? I sobretot aquells que ho necessiten més. Bueno, les persones que, bueno, això ho pot fer qualsevol, no? Qualsevol. I quan hi ha més d'aquests... Perdona. Quan hi haurà més d'aquestes? Estan constantment... Estan menjat a la pàgina, a la YouTube, Mariol, al canal YouTube sí. Del Pere Tarrés. Mira, us dic. Els webinars interessantíssimes. Vale. Les webinars que s'han fet, Ivet, estan, com he comentat abans, inclús aquesta també es penjaran al YouTube, al canal de la Fundació Pere Tarrés, i hi haurà un canal que posarà webinars i allà les podeu trobar totes, inclús aquesta. Igualment, continuen havent-hi planificades per a les properes setmanes, llavors podeu mirar, teniu els títols i les descripcions i, com us deia, us podeu matricular igualment. Doncs moltes gràcies i molt agraït. Perquè és molt interessant per poder treballar. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres.
moltes gràcies. Bona, et comento, n'hi ha més coses pel xat. A veure... Vale, posa aquí que si podem compartir de nou la diapositiva dels llibres, però jo i inclús et demanaria, no sé si et sap greu, si ens pots enviar el PowerPoint, que et puc fer també arribar a tots els alumnes. Perquè els llibres no és una recomanació, simplement els llibres és una mica, es volia transmetre, no?, que podem trobar molta bibliografia sobre estrès, no?, des del punt de vista de que vulgui cada un, que un necessiti. Llavors jo us he posat aquesta transparència, però evidentment que us passo el PowerPoint, cap problema. Em comenten també que és molt interessant la idea del quadern de l'estrès i em pregunten si cada quan s'ha de fer la revisió d'aquest quadern. Això, com he dit abans, ha de ser un quadern obert i en funció de les necessitats de cada un. Jo no puc dir quan he de fer la revisió, perquè evidentment cada persona, si jo poso unes pautes tan concretes, difícilment el podrem seguir. És com bastant... Ha de ser un quadern per nosaltres, que sigui còmode, que sigui pràctic, que sigui creatiu i que em vagi bé a mi. Per això dic que ho podem fer des d'un ull de paper o ho podem fer amb una tablet, però tant els elements que porti el quadern o els exercicis ha de ser una qüestió, perquè també ens ajuda a desestressar-nos. El fet d'estar ocupats amb una eina, no?, que estem motivats per fer-la, això també ens ajuda a... Llavors, jo no marcaria quan tinc que fer la revisió. Això cada persona és molt personal de cada un de nosaltres. No sé si t'he contestat el que me'n dius. Hola? Sí, no sé, no posen res, ara no sé si vull fer alguna pregunta. Mira, el Domingo diu que sí, que gràcies. No sé si teniu alguna pregunta més que volguéssiu fer per aquí pel xat. Tothom, per haver estat aquí i disposats a escoltar aquesta webinar, espero que hagi agradat i que us pugui ajudar, encara que sigui una mica. Moltes gràcies a tothom.